Tot seguit intervindrà la Jordina Sánchez Amat, que és doctora en Educació i membre de l'LSC Lab de la Universitat Pompeu Fabra. Ella és llicenciada en Biologia i en Antropologia Social i Cultural per la Universitat de Barcelona i màster en Intervenció i Investigació en Patologies del Llenguatge per la Universitat Autònoma. I la seva tesi doctoral es titula Llengua de signes i llengua escrita en la modalitat educativa bilingüe i en la intervenció amb l'alumnat sord, i es va centrar en narracions en llengua de signes i llengua escrita d'alumnat de primària sord. I tot seguit ens parlarà sobre el paper de la LSC en la intervenció amb l'infant sord a Catalunya. Endavant. Gràcies per la presentació. Gràcies a tots els que heu vingut i moltes gràcies també al GELA i a l'LSC Lab per fer aquesta jornada tan magnífica i que ens hagi donat l'oportunitat de reunir-nos i parlar sobre un problema que és realment un problema gran amb el que ens trobem. I estic segura que l'Eva Monrós, que jo no coneixia però que he llegit algunes coses per internet, que es veu que era una persona molt lluitadora, que hauria estat en aquesta lluita segur. I per il·lustrar el perquè d'aquesta lluita, que estic presentant com a tal, us explicaré un acudit que em van explicar al Regne Unit, una investigadora, la Betsy Wall, que us parlarà, us exemplificarà el dramatisme que hi ha al voltant d'aquest tema. Aquest és el cas d'un logopeda, speech therapist, en anglès, que va passejant el seu gos pel carrer i es troba amb un veí. El veí li diu: ai, quin gos més bonic, que sí, ja fa dies que el tens, però què li has fet? Que li has tallat la cua. I li respon el logopeda: clar, li he tallat la cua perquè així potenciar que s'expressi millor bordant, perquè no mogui tant la cua i que bordi millor. El sentit de l'humor reflecteix molt bé un estat de la qüestió, reflecteix el que passa a la societat. I aquest acudit reflecteix el que ha passat durant molts anys amb la llengua de signes i els nens sords. Doncs bé, un moment que passo la diapositiva. Doncs bé, quan em van parlar de poder fer aquesta xerrada, el que jo vaig considerar important és que, bé, jo vaig fer una tesi que inclou diversos nivells d'anàlisi i bé, el primer nivell que jo vaig triar per analitzar, de fet la meva tesi s'havia de centrar en l'escola bilingüe, doncs vaig començar i jo pensava que clar, que a mi m'havien parlat del que t'inquietava la noia que has preguntat abans a la Pepita sobre la llengua escrita, doncs aquesta va ser la meva obsessió, entre cometes, inicial. Jo deia, clar, és que m'han dit que la llengua de signes que pot afectar la llengua escrita i que pot ser perjudicial i que per això no l'ensenyen gaire amb els nens sords, que és millor no ensenyar-los la llengua de signes. I jo vaig dir, però com que soc defensora de la diversitat lingüística i que crec que la llengua de signes és un bon recurs i tal, doncs investigaré sobre la llengua de signes i la llengua escrita. Molt bé, doncs vaig arribar a l'escola i em vaig trobar en una situació molt diferent a la que em pensava. Jo pensava que senzillament havia de veure la pràctica docent i ja està, i aquí s'acabava la cosa. El que em vaig trobar és que no hi ha un currículum de la llengua de signes aprovat, per tant, estan treballant sense... és un indicador dels pocs recursos que està donant la societat en aquesta modalitat educativa. Portem vora 22 anys de modalitat bilingüe i les coses estan igual que al principi. Com ens explicava la Pepita, a l'escola hi ha una mestra sorda i mitja, diríem, que són sordes, la resta són oïdores. Hi ha una càmera de vídeo per no sé quantes classes amb nens sords. Hi ha les taules típiques d'una escola típica catalana sense tenir en compte el que veurem en aquesta imatge, sense tenir en compte les necessitats de l'alumnat sord, que són aprenents visuals.
A l'esquerra tenim unes taules d'un altre país, dels Estats Units, adaptades a aquesta possibilitat de veure's, de visualitzar-se entre ells les persones que estan parlant. A la dreta unes taules que intenten ser circulars, però que els tres que s'asseguin a la banda que veiem al davant, les tres taules, la visió entre ells és bastant difícil. Què més ens trobem? Doncs poca recerca per implementar aquesta modalitat bilingüe, que és tan innovadora, perquè els primers projectes van sorgir als anys 80 i aquí a Catalunya el 94. O sigui, que estem parlant d'un projecte molt nou que, com veureu per les recerques, que són un resum del que existeix, que no és gaire més, doncs a Catalunya hi va haver un principi d'investigació fa uns anys i després hi ha hagut alguns altres projectes, segur que me'n descuido, però diguem que de tesis, que és un bon reflex, segons el meu parer, sobre la modalitat bilingüe hi ha hagut poques. Bàsicament la de Pertusa seria la referència que hi ha hagut en els últims 20 anys. A continuació, bé, llavors vaig dir, si l'escola no hauria de ser el meu centre de la investigació, perquè no tenim prou coneixement tampoc de la llengua de signes en si, de categories interlingüístiques per poder comparar, llavors jo no puc veure ben bé si el que hi ha a l'escola és el que s'hauria de fer o no. O sigui, no tenia manera de valorar el que estava passant a l'escola. Dic, em posaré a analitzar la comunicació, als nens. Compararé la llengua de signes, la llengua escrita i intentaré crear coneixement sobre aquest aspecte lingüístic. El que em vaig trobar, però, és que tampoc no és un espai que pugui proporcionar unes dades allò rotundes sobre aquest aspecte, perquè la comparació interlingüística en aquesta escola en què ens trobem? Doncs ens trobem amb pocs alumnes sords, ens trobem que els pocs alumnes sords que hi ha tenen unes trajectòries lingüístiques bastant diferents. La majoria són aprenents molt tardans de la llengua de signes i vosaltres ja sabeu les conseqüències que això pot tenir, tenint en compte que tots venen de trajectòries de fracàs, com ens ha dit la Sara Trovato, el que es diu generalment de fracassos de l'oralisme. El fracàs de l'oralisme és el nen que durant 4, 5, 6 anys ha estat a la modalitat oralista i no se n'ha sortit. I alguns tenen la sort d'arribar a la modalitat bilingüe i aprendre la llengua de signes. D'altres no tenen ni això, perquè d'altres estan continuant en la modalitat oral o fins i tot els envien a escoles d'educació especial, perquè, com ens explicava la Pepita, perden la intenció comunicativa i quina etiqueta se'ls hi posa? Autisme, retard mental. I aquests són els que consideren que són, no que siguin sords, són autistes, persones amb autisme, que a més tenen sordesa. Clar, aquí les etiquetes van que volen, llavors, això és el que tenim. També ens trobem amb aquestes afectacions que té cognitives, tot el tema de no tenir una primera llengua. I que molts d'ells, tot i que l'aprenguin, com ha dit abans la Sara amb l'experiment, amb els estudis de Mayberry, per molt que s'introdueixin als 8, als 10 anys, el desenvolupament no serà igual mai que el d'una persona nativa. Jo no sé si esteu veient el mateix que jo estic veient. No, sí, és que, perdoneu, que m'he equivocat de botonet. I finalment el que vaig pensar davant d'aquest panorama en el que em trobava és aquesta situació no és només de l'escola, no em puc fixar només en l'escola, no em puc fixar només en els alumnes, m'he de fixar en alguna cosa més global, que és què passa als CREDA, què passa a la Generalitat i què passa amb la intervenció general a Catalunya amb l'alumnat sord. I d'aquí ve aquest model que jo plantejava l'anàlisi de la realitat, que és des de lo més petit, els nens, fins a lo més gran, que és l'atenció
a l'alumnat sord. I aquesta part és la que jo us vinc a presentar avui. Però volia explicar-vos el procés que he seguit perquè jo crec que una mica el que a mi m'ha comunicat la intervenció del departament de la Mercè Esteve, Mercè, oi? Sí? Si no m'equivoco, doncs a mi el que m'ha transmès és que la Generalitat encara es troba en el meu moment inicial de la recerca. Estan focalitzats en la modalitat bilingüe. El problema és la modalitat bilingüe. El problema de la recerca, el problema de la intervenció amb l'alumnat sord és la modalitat bilingüe. Per això la solució quina és? Una comissió bilingüe. Jo el que invitaria al departament és a fer aquesta ampliació de mires, a dir que el problema no és la modalitat bilingüe. La modalitat bilingüe té el que la Generalitat li proporciona i això aquí és el problema, és veure què està passant en la gestió més general amb l'alumnat sord. I això és el que us vinc a presentar avui, perquè intentem entre tots millorar això. I d'aquí aconseguirem millorar també la modalitat bilingüe i de retruc donarem un futur millor als fills sords que van naixent i continuen naixent, creixent i que tenen pressa, com deia abans la Mariana. Doncs bé, en resum, per què crec que és important que ens avancem a aquesta gestió més global de l'atenció a l'alumnat sord? Doncs per entendre per què els nens sords estan arribant tan tard a la modalitat bilingüe, per entendre per què encara estem acceptant que hi hagi nens que no tinguin una primera llengua plenament adquirida, per què la modalitat bilingüe està sent tan minoritària i per què un projecte tan innovador com aquest no s'ha tractat com a tal. Per fer això, per mostrar-vos per abordar aquest problema, he dividit la presentació en dues parts. La primera part presento un panorama general de com està l'educació, l'escolarització de l'alumnat sord avui en dia a Catalunya. I en la segona part intentaré mostrar alguns dels indicadors, descriure el discurs dels agents que estan avui intervenint amb l'alumnat sord. Bàsicament el discurs dels CREDA, el Centre de Recursos Educatius per Deficients Auditius, que és el servei que quan un nen neix, els metges deriven cap allà a les famílies dels nens sords. Per tant, són els responsables de la trajectòria que els nens segueixen perquè són els que assessoren a les famílies i les informen de tot això, de les modalitats lingüístiques, educatives, etc. Per fer això, per fer la primera part, us presentaré el resultat de l'anàlisi de les dades que em va proporcionar els CREDA. I a més, també he recollit dades de l'IDESCAT i del Departament d'Ensenyament en general. I si no indico el contrari en el gràfic, és que les dades són que m'han proporcionat el Servei d'Atenció a la Diversitat, que és des d'on es gestionen els CREDA. Bé, en total, el curs passat hi havia 1.847 alumnes sords distribuïts de la manera que podeu veure en el gràfic. La majoria es trobaven a primària. D'aquests alumnes veiem que el 77% estan en modalitat ordinària i sense agrupament. Això és una xifra molt destacable. Aquesta és la xifra que és, per mi, de les més alarmants. Això significa que els nens sords no tenen contacte amb altres alumnes sords, a no ser, segons indiquen els CREDA, que facin reunions anuals, mensuals o setmanals, no ho he vist, però sí que expliquen alguns CREDA que fan ja reunions mensuals, però no tots ells ho fan. Llavors, això, per al procés de desenvolupament de la identitat, és dur. És molt difícil ara resumir-ho tot, però us voldria comunicar, transmetre, i us animo a investigar en això, que no podem dir que la sordesa és igual que la ceguesa
hi ha unes implicacions molt diferents i encara que siguis cec o siguis sord, sempre necessites iguals al teu voltant per saber, per poder compartir angoixes, per poder veure un adult que és com tu, com se les manega, que poden treballar, que poden viure igual que qualsevol altra persona, necessites aquests referents, tant adults com iguals. La segona dada que també vull recalcar és que m'ha estat impossible en la recerca saber quants nens hi havia en centres d'educació especial que tinguessin com a segona afectació la sordesa. Recordeu la dada que us deia abans, que hi ha nens que són etiquetats d'autisme i com a segona afectació té sordesa? Doncs aquests estan per Catalunya, estan en centres d'educació especial, però jo no he pogut saber, ni la Generalitat no ho pot saber perquè així m'ho va comunicar el Servei d'Estadística del Departament d'Ensenyament. Per què no ho podem saber? Doncs perquè quan recullen les dades sobre aquesta escolarització demanen la primera afectació només. I s'hauria de crear una segona casella per poder saber si tenen la segona afectació com a sordesa. I jo vaig preguntar, i llavors podíeu fer-ho perquè és una informació interessant? I em van dir que no, que de moment no, perquè els pressupostos són els que són i canviar una cosa així implica despeses. Ara volia també, volia recalcar, per intentar comentar l'impacte de les diferències a nivell de Catalunya, com està distribuït l'alumnat entre sector i agrupament pels diferents CREDA. Veiem que a Barcelona hi ha més agrupament. I a Tarragona, Terres de l'Ebre, no hi ha cap nen amb agrupament. A Lleida n'hi ha, em sembla que eren 2 l'any passat. Això també són dades que reflecteixen una desigualtat geogràfica en les oportunitats educatives d'aquests nens. Si tens la sort de néixer a Barcelona, doncs podràs optar, tindràs més punts per poder entrar a conèixer altres com tu. Si no, si neixes a Tortosa, doncs malament ho tens. No sempre coincideix, però us he posat el mapa dels CREDA perquè veieu la mida de les regions que tenen, que cada CREDA té assignat. Sí que coincideixen normalment Lleida i Terres de l'Ebre, són els que tenen menys agrupament, són els més grans, els territoris més amplis. Per tant, és més fàcil que hi hagi aquest alumne que està a 100 quilòmetres de la ciutat, etc. Però després hi ha altres, com Comarques 2, que no és dels que estan mitjanament en agrupament, però per ser una regió tan petita hi hauria d'haver més agrupament, potser, seguint la teoria, la hipòtesi de que a menys distribució, menys grandesa geogràfica, més agrupament hi haurà. Bé, perdoneu, és que estic una mica nerviosa i per això m'entrebanco una mica, però vaja, intentaré relaxar-me. Gràcies. Doncs bé, una altra dada interessant és que aquí comparo el bilingüisme, l'escolarització en modalitat bilingüe a nivell general de Catalunya i concretament a Barcelona. Per què faig aquesta comparació? Doncs perquè Catalunya és l'únic lloc, a Barcelona és l'únic lloc on hi ha totes les modalitats educatives possibles d'escolarització. En canvi, a la resta de Catalunya, com hem vist, no. El que veiem és que quan s'ofereix el bilingüisme, vegeu les columnes taronges, quan s'ofereix el bilingüisme, augmenta l'escolarització en la modalitat bilingüe. Quan a nivell de Catalunya la proporció no arriba al 25% d'alumnat en modalitat bilingüe. I a Barcelona, als estudis postobligatoris, arriba a superar el 50% de l'alumnat. Molt bé. Ara ens centrem en els estudis postobligatoris perquè crec que és un indicador molt interessant.
a tenir en compte. El que veiem és que en els postobligatoris els alumnes sords, aquí és el que estic comparant, per cert, perdó, que m'he avançat, el que estic comparant és la població general a Catalunya, si s'escolaritza més a batxillerat o a cicles formatius, i ho comparo amb l'alumnat sord. Veiem clarament que l'alumnat sord opta per cicles formatius i, en canvi, l'alumnat general de Catalunya opta pels estudis de batxillerat. Aquí jo crec que hi ha un indicador de que les oportunitats educatives tornen a ser diferents entre alumnat sord i la població general de Catalunya. També, per insistir en les diferències entre la modalitat oral i la bilingüe, el que reflecteix aquest quadre que veieu ara és que dels 256 estudiants que hi havia a secundària en l'any de 2010-2011, una mica més de la meitat sí que estaven escolaritzats en estudis postobligatoris en la modalitat oral. En canvi, en la modalitat bilingüe, els 35 només que hi havia a secundària en el primer període que estem estudiant, 2010-2011, doncs al cap de 4 anys hi havia 40 estudiants a batxillerat. Per tant, la ràtio és molt diferent. És a dir, sembla que la modalitat bilingüe de nou està donant més oportunitats, tot i que les dades reflecteixen que els estudiants de postobligatòria són baixos, són pocs. Però almenys n'hi ha molts que estan en la modalitat bilingüe. I ara saltem a la universitat. A la universitat què passa? Doncs que hi ha hagut una progressió, hi ha hagut un augment d'alumnes sords a la universitat. En el 2002 hi havia 30 estudiants matriculats, en el 2012-2013 hi havia 103 estudiants sords a la universitat. El que també veiem és que a partir del 2005-2006 comença a haver-hi intèrprets a les aules de les universitats. Però el que no podem saber és quants d'aquests alumnes sords estaven amb intèrpret, encara no he pogut aconseguir aquestes dades, i el que també veurem ara comparant-ho amb la població de Catalunya és que, tot i que és un augment, l'augment no és suficient com per demostrar que hi ha igualtat d'oportunitats entre alumnat sord i alumnat oient. Aquest gràfic el que és una comparació de l'alumnat sord respecte a l'alumnat total de Catalunya. És el percentatge d'alumnat de Catalunya que és sord. El que observem és que en totes les etapes educatives més o menys es manté entre el 0,12% i el 0,16%. Però mireu el que passa amb els estudis universitaris, baixa fins al 0,04%. És a dir, que aquí els estudiants sords no estan accedint en la mateixa proporció que els estudiants oients a la universitat. Per tant, alguna cosa no estem acabant de fer del tot bé. I ja per acabar, una dada també que és interessant és veure la proporció de l'alumnat segons el tipus de sordesa que accedeix als estudis postobligatoris. I ho comparo amb l'etapa anterior. Comparo l'alumnat que passa de primària a secundària i el que passa de secundària a postobligatòria. Per mostrar que aquest gràfic què ens està dient? Aquest gràfic el que ens diu és que en el pas a postobligatòria hi ha un grup d'aquests estudiants sords, els de sordesa moderada, que disminueix la seva proporció en els estudis postobligatoris respecte als estudis de secundària. Per què ho recalco això? Perquè els estudiants sords amb sordesa moderada normalment no van en agrupament. El criteri per posar els alumnes en agrupament és el nivell de sordesa, i els sords moderats normalment no van en agrupament perquè se'ls considera que ja tenen prou audició com per seguir les classes i per fer com una vida d'oïdor.
El que jo estic dient amb aquest gràfic no és que no sigui així, que no estiguin tenint les mateixes oportunitats, però que sí que sembla que potser alguna cosa falla també amb els alumnes amb sordesa moderada, que potser ens estem refiant massa de que van tirant, no? De que sembla que ho estan entenent tot bé i que tenen les mateixes oportunitats. L'altra explicació que també se m'ha donat des del departament, però que com que no tenim dades no podem afirmar ni que jo estigui fent una bona interpretació ni que el departament faci una bona interpretació, és que aquesta disminució podria ser deguda a que els estudiants sords amb sordesa moderada decideixen no tenir cap mena de contacte amb els CREDA ja quan salten els estudis postobligatoris. Però això són dades, com dic, que no tenim prou informació per corroborar una tesi o una hipòtesi o una altra. I per això jo crec que cal molta més recerca, cal molta més informació, recollir dades per saber si ho estem fent bé o no. En resum, el que veiem, el que hem vist fins ara és que la majoria de nens sords no tenen contacte o en tenen poc amb altres alumnes sords o adults sords. Tampoc no sabem quants nens sords hi ha en centres educatius no específics per a sords que tenen altres afectacions i que, bé, doncs no tenim dades perquè, a més a més, aquests segurament no tindran companys sords tampoc. També el que hem vist és que la matrícula a la modalitat bilingüe augmenta amb l'augment d'edat. És a dir, els nens sords, a mesura que van creixent, van tendint més a escolaritzar-se a la modalitat bilingüe. I també veiem que a Barcelona més de la meitat de l'alumnat de postobligatòria estan en la modalitat bilingüe. També veiem que hem observat que no s'escolaritzen en els mateixos tipus d'estudis durant l'etapa postobligatòria alumnat sord i el conjunt de la població catalana. A la universitat el percentatge de l'estudiantat sord cau respecte al total d'estudiants i la meva conclusió a partir d'aquestes dades és que tenim indicis que no tenen les mateixes oportunitats educatives l'alumnat sord respecte al conjunt de l'alumnat oient de Catalunya. Òbviament, davant d'això algunes persones em diuen però tampoc els immigrants, tampoc els... Bé, sí, però jo insisteixo que la població que ara ens preocupa és la dels sords. Bé, passem a partir d'aquí a veure per què està passant això. Quines situacions condueix a que hi hagi aquestes dades tan estranyes? Doncs bé, ara el que presentaré és els resultats de l'anàlisi del discurs de les pàgines web dels CREDA i d'un parell d'entrevistes que he pogut fer. I també d'altres testimonis que he trobat i informació que he trobat en altres fonts. Doncs bé, punt de partida, la legislació què diu? La legislació diu que hem de facilitar, que es compromet l'administració a facilitar tota la informació necessària perquè els pares puguin escollir la modalitat educativa dels seus fills. Tenim des del 1997 legislació que ho defensa i també la llei de llengua de signes ho acaba de consolidar. Des del meu punt de vista, el que denota però la legislació és que ens centrem en la modalitat educativa i no en la modalitat lingüística. És a dir, els pares a l'any 0 de la criatura han de triar la modalitat educativa sense escoltar el que la criatura mateixa ha de dir. Com deia la Sara, la criatura pot desenvolupar la llengua oral d'una manera o d'una altra, però segurament no serà al 100% en cap dels casos una persona amb sordesa prelingüística. Aleshores, el que estem fent és primer relacionar la modalitat lingüística amb l'educativa i després fer triar als pares una cosa que pot ser
és precipitat de triar-ho perquè hauria de ser amb el desenvolupament del nen, anar veient com es va desenvolupant i quines competències lingüístiques va adquirint i a partir d'aquí ja poder decidir. Però no, des del principi se li presenta d'aquesta manera, amb la qual cosa, d'alguna manera, estem segregant els alumnes, estem fent dues modalitats diferents en què els de la modalitat oral no tenen cap mena d'oportunitat d'aprendre ni tan sols com a segona llengua la llengua de signes. He analitzat un seguit de pàgines web, he analitzat totes les pàgines web dels CREDA i he seleccionat els documents que estaven penjats en aquestes pàgines que com a mínim 2 pàgines els citaven. Bé, us ho dic perquè he fet un buidatge de la informació i us presentaré 3 punts principals del que he trobat a partir d'aquí. El que he trobat és que 9 dels 13 documents que he estudiat esmenten la llengua de signes, però 6 d'ells ho fan de manera negativa. Que tingui una perspectiva negativa, què vol dir? Doncs que es desaconsella proporcionar una llengua de signes a l'infant sord, que s'aconsella proporcionar-li només la llengua de signes, la llengua oral, que només presenta testimonis de persones sordes que no han estat en contacte amb la llengua de signes i que a més parlen negativament sobre la llengua de signes, o que es destaca només els desavantatges de la modalitat bilingüe intermodal. A més, crida l'atenció perquè a la modalitat bilingüe als CREDA hi ha com a mínim 3 professionals sords que podrien donar el seu testimoni en aquestes pàgines, però només s'escull el testimoni d'una persona sorda que va parlant malament, clarament ho dic, va malparlant de la llengua de signes. I només aquest és el testimoni que apareix a les pàgines web dels CREDA. Una de les absències flagrants de la llengua de signes és en el protocol de detecció precoç de la hipoacúsia, que es va fer en el 2010. Allà no s'esmenta la llengua de signes en cap cas. Greu. A més, també trobem que només 3 documents dels 13 que he analitzat esmenten la relació entre llenguatge i cognició. I 2 es refereixen a la relació entre llengua oral i cognició. I això de la relació entre llengua oral i cognició és el que us ha comentat tant la Pepita com la Sara, que és cabdal que dur en compte. I el que veiem és que els documents d'alguna manera ho estan obviant. I finalment, també vull destacar que la teoria predominant de l'adquisició del llenguatge que hi ha en els CREDA, segons el que jo he pogut analitzar, és la teoria de l'aprenentatge. Molt breument, perquè no sé si m'estic... les teories de l'aprenentatge, sí. Ja tinc temps? No sé quina és. Val, sí. Val. Per teories de l'aprenentatge, així molt ràpidament ho dic, hi ha 2 teories bàsicament sobre l'adquisició del llenguatge. D'una banda hi hauria les teories innatistes i de l'altra banda les teories de l'aprenentatge. Quina seria la diferència? Perquè totes dues creuen que l'entorn social és important i demés, però la diferència rau en l'èmfasi que poses en un aspecte o l'altre de l'adquisició del llenguatge. En les teories de l'aprenentatge es posa l'èmfasi en precisament aquest entorn, en la comunicació entre les persones i que realment cal insistir molt en que la criatura ha d'aprendre, ha d'imitar, hi ha una intenció gairebé per part de la criatura. En canvi, les teories innatistes, ho estic fent molt ràpid i davant d'estudiants i professors de lingüística em fa una mica de vergonya dir-ho així, però vaja, ho deixo anar. I les teories innatistes seria que és la mera exposició al llenguatge el que fa activar aquesta capacitat que tenim pel llenguatge. Això té unes implicacions molt grans
en l'abordament que fem amb l'infant sord. Per què? Doncs perquè una persona que cregui que se li ha d'ensenyar, que el nen ha d'imitar, que estàs centrant-te en la rehabilitació, com si diguéssim, del nen sord. En canvi, una persona que tingui la perspectiva innatista dirà: vale, sí, hi ha una llengua a la que no té accés, però hi ha una altra llengua a la que té ple accés i que pot servir per fer aquesta adquisició natural espontània de llenguatge dels 0 als 3 anys. Doncs perfecte, agafem aquesta llengua i explotem-la al màxim. Això és el que no s'ensenya gaire a logopèdia de moment i és una de les mancances que jo he trobat i que he vist reflectides en els documents que es proporciona des dels CRIDA. Així, alguns testimonis que també il·lustren el que estic dient. La llengua inicial, la llengua de signes en l'atenció inicial a les famílies. És un fragment de l'entrevista que vaig fer. Jo preguntava: per què no es contempla la intervenció en paral·lel amb la llengua de signes, mentre no se sap quins resultats tindrà la intervenció amb la llengua oral? I la resposta va ser: ara per ara, quan una família pregunta, expliquem que per experiència no és contraproduent l'accés en paral·lel a les dues llengües. No veig compromesa la llengua oral per la incorporació de la llengua de signes. Sobretot n'hem parlat quan hi ha hagut demanda explícita de la família. Per tant, no s'està dient que realment es posi sobre la taula la llengua de signes clarament com a una de les dues opcions que hi ha: el bilingüisme o el monolingüisme oral o bilingüisme de modalitats orals només. En un altre crèdec, la resposta sobre com es feia, com s'assegurava el compliment de la llei de llengua de signes va ser que es dona la guia per a famílies d'infants amb sordesa o sordceguesa i també s'ofereix la possibilitat de visitar escoles de les dues modalitats. Bé, no sé si no deveu haver vist la guia per a famílies d'infants amb sordesa, però ja us dic que és molt escueta en la informació que proporciona sobre la modalitat bilingüe, les modalitats lingüístiques, etc. I en altres contextos què he trobat? Doncs preguntant sobre la possibilitat d'ensenyar la llengua de signes com a segona llengua a la modalitat oral, no? Una llengua més, com seria l'anglès o qualsevol altra. S'ofereix aquesta possibilitat i diu no, de moment no, però ara ens estem plantejant d'oferir fer una hora setmanal de llengua de signes, a secundària potser. Tenim el dubte de com poden reaccionar les famílies en què tot funciona si ho proposem. Ens hem de posar en la situació de les famílies. El metge li diu que la tecnologia proporcionarà accés a la llengua oral i la família aposta per això. Ho entenc. També puc entendre les famílies que no vulguin que a P4 se li posi la llengua de signes. Doncs, clar, això ho diu un professional que ha d'orientar i ha d'ajudar a assessorar les famílies que elles estan entenent que renuncien a la llengua de signes. Clar que tots... Jo quan ho parlava amb la meva mare, no? Que lo de la llengua de signes, ella em deia, però per què? Si és molt millor la llengua oral, que tothom ho parla. Però sí, jo dic sí, però és que pot ser que no l'arribi a parlar mai, o pot ser que la parli molt, o que la pots parlar molt bé, però després no entendre ni papa. I llavors tu el que necessites és un desenvolupament ple d'aquella persona, és el que hauríem d'optar, no? I llavors, si el que vols és això, has d'informar bé les famílies. Les famílies, per natural, volem que el nostre fill sigui el màxim semblant a nosaltres. No ho neguem. Llavors, el que hem de fer és obrir-los com a professionals que els assessorem, obrir-los també una nova perspectiva. I un altre cas també una mica alarmant és el cas del director d'una escola on hi ha agrupament, que no ho llegiré tot, només llegiré el que està subratllat. Aquest director el que està dient és que en cap cas i sota cap concepte ni un sol gest, ni una mímica, parlar normal.
als mestres se'ls ha de dir que està prohibit totalment fer gestos. Això no ho vaig recollir jo, ho vaig trobar en un treball que s'havia fet prèviament. I per també il·lustrar el que és la perspectiva sobre l'adquisició del llenguatge, les entrevistes que vaig fer confirmen corroboren el que vaig trobar en els documents dels CREDA. En aquesta entrevista, per exemple, se'm va dir jo parlant sobre les possibilitats de que la llengua oral no s'acabi desenvolupant en el nen sord. La resposta va ser sí, la pèrdua auditiva pot comprometre el desenvolupament social, lingüístic i emocional. És per això que a P3 tenim nens que comencen a entrar en contacte amb la llengua de signes. Clar, això ens està informant que fins a P3, si el nen no ha desenvolupat prou bé la llengua de signes, llavors sí que se li dona la possibilitat. I això contradiu la perspectiva innatista sobre l'adquisició del llenguatge, que l'etapa vital és de 0 a 3-5 anys, que és el que la Pepita estava recalcant tota l'estona, la Sara també, però aquesta no és la visió que comparteixen els professionals que avui en dia ja els creen, pels indicadors que nosaltres hem pogut obtenir. I l'últim exemple també sobre això, i que amb això ja acabo, en una altra entrevista, un adjunt a la direcció del CREDAC, Pere Barnils, el que comentava era que sobre un nen que tenia 11 anys però tenia 3 anys d'audició mal portats, no? I diu, i per què està aquí en un centre ordinari amb agrupament de modalitat oral? Per què no hem pensat en una altra escola? Perquè el món és un món oient, perquè estigui amb els altres, perquè estigui en un món normalitzat, perquè les alternatives que hi ha són o signes, que els pot aprendre quan vulgui, però ens interessa que entri al món oral, d'escoltar, perquè per això està implantat. Bé, aquí ens està demostrant que la perspectiva és els signes quan es vulgui, per tant, el període crític d'adquisició del llenguatge que punyetes. I finalment, ara sí, acabar de corroborar el que ens comentava abans la logopeda, que ens parlava dels estudis que havia rebut. En els estudis, en l'anàlisi dels plans d'estudi que hem pogut fer, es veu una presència molt minsa de la llengua de signes durant la carrera. En totes les universitats, i potser la Fundació Universitària del Bages és la que contempla una miqueta més la llengua de signes. I bé, a mode de conclusió, perquè tenia moltes conclusions, però bàsicament voldria donar suport a les tesis de la Sara i de la Pepita de la importància de proporcionar la llengua de signes als nens sords durant els primers anys com a mesura preventiva de la privació lingüística que pot donar-se en cas de que no tingui accés a la llengua oral. Mesura preventiva en termes mèdics, realment. I que us ha explicat la Pepita, que jo l'he vist treballant, que és una passada treballant i que a mi m'agradaria que ella i tots els seus companys que estan cada dia intentant com arrencar de l'aïllament les criatures que els hi arriben, perquè els hi arriben casos de privació lingüística, de nul·la intenció comunicativa, doncs jo m'agradaria que poguéssim ajudar-los a que aquesta situació no es torni a donar i que puguin dedicar-se a ser mestres com qualsevol altre mestre de qualsevol altra escola i que no s'hagin d'enfrontar als casos de privació lingüística en ple segle XXI. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies, Jordina, per aquesta panoràmica que ens indica que queda moltíssima feina encara per fer. I tot seguit tornem a obrir el torn de preguntes i comentaris i qualsevol cosa que vulgueu dir-nos. Sí, bueno, te hice varias preguntas, pero también un pedazos.
Mira, la primera no m'ha quedat clar si en les dades que presentaves d'estudiants sords o escolaritzats incloïen també les dades de la modalitat oral. Les dades globals que has presentat. I et dic el paper que pregunto. De les dades globals de les inicials, vols dir? A la costat, trajectòria educativa. No, anterior. Dels... Estàs en el postobligatori, no? Sí. L'universitari. No. Aquí, aquest. Sí. Aquesta. Aquí són tots. Aquí estan tots. Modalitat oral i modalitat bilingüe. Perquè, en canvi, en un altre moment sí que queda aparegut la dada que la majoria de famílies opten per modalitat oral. Aleshores, la següent pregunta seria: consideres que la modalitat oral, sense coneixement de llengua de signes, pot donar bons resultats, diguéssim, educatius? Pot donar excel·lents resultats educatius, però en quina proporció això sí que no ho puc saber. I també influirà molt les hores de reforç que li puguis pagar al teu fill, les hores de logopèdia que li puguis pagar al teu fill. Per tant, aquí el factor socioeconòmic influirà molt, sí. I dependrà de l'atzar, perquè és impredictible que al teu fill li funcioni l'implant coclear o els audiòfons o no. Impredictible totalment. I us asseguri que no, si la família s'agrega i si els professors són bons, si els logopedes fan una bona intervenció, si us asseguren això, és que o estan molt desubicats o us estan mentint directament. És que una altra qüestió, no és una pregunta, és una qüestió que el que detecto és que no disposem d'estudis comparatius de modalitat oral i modalitat bilingüe. N'hi ha alguns i jo els he criticat molt i no soc jo l'única, molta gent els ha criticat. Als Estats Units, que és un lloc paradisíac gairebé per molts dels sords que hi ha, fins i tot allà diuen és impossible fer bones comparacions d'aquest tipus. I per quin motiu? Doncs perquè les dades que puguis, els grups que puguis conformar per comparar estaran esbiaixats des del principi. Perquè si un nen acaba anant a la modalitat bilingüe, probablement és perquè ha fracassat en la modalitat oral o perquè ha tingut unes... Per tant, no podem disposar, estan esbiaixades les dades des del principi i les comparacions en aquest cas sí que són molt odioses, perquè normalment s'utilitzen per anar en contra de la modalitat bilingüe, quan no tenim poblacions comparables entre elles. Això és evident, però a sensu contrario, aquesta manca de fiabilitat de dades també repercuteix negativament diguéssim, la modalitat bilingüe. Oh, i tant, sí. Sí, perquè és el primer, a més, que et diuen és que no està demostrat que funcioni la modalitat bilingüe. Clar, però jo amb això estic intentant mostrar, potser no tinc dades de que funcioni la modalitat bilingüe, però de la modalitat oral tampoc. Vull dir, no estan en les mateixes... Per tant, no seria interessant també poder fer un estudi sobre els límits de la modalitat oral o de l'oralisme? És que jo crec que ara hem de posar el focus més enllà de la modalitat bilingüe i que caldria aprofundir en el que està passant en la modalitat oral, perquè no tenim... En molts estudis dels que es fan trien poblacions socioeconòmicament poc desfavorides i llavors és com, sí, perfecte. I ara faig una última pregunta. Sí, sisplau. Jo ja tinc resposta, ja te'l comentaré després, però vull saber la teva opinió. A veure, de persones que han fet formació oral, amb disposicions de recursos econòmics i amb bon entorn social, perquè són persones sordes per locutives. Després, la comunicació entre aquestes persones sordes, la llengua natural de comunicació, quina és? Jo és que conec molt pocs casos de... Sí, jo en conec pocs, i el que a mi m'ha arribat
És que és molt poc, perquè jo he estat immersa en la modalitat bilingüe, per tant, aquesta és la meva gran assignatura pendent, que m'encantaria aprofundir-hi. Però el que jo he observat, el que m'han comentat és que és la llengua oral. O sigui, que entre ells parlen la llengua oral en grups que a mi m'han comentat, però d'altres potser, no sé. Respon-me tu, sisplau, que serà més interessant que el que jo pugui dir. No és una resposta confusiva, però és una observació que he fet darrerament, que observo persones que tenen una formació molt bona, diguéssim, han tingut aquesta oportunitat, que són sordes, per tant, evolutives, però que la manera natural que es comuniquen entre elles és la llengua de signes. Això és fonamental. Però clar, no tenim dades. Clar, però perquè han entrat en contacte amb la llengua de signes ja... Val, és que jo pensava que... Clar, és que jo pensava en persones que no haguessin... Que llavors el que sí que m'havien comentat és que els veus i gairebé sembla que signin, perquè mouen molt les mans i tal, però... Socialment també es produeix un fenomen, que no era tema de la jornada, que és que quan una persona sorda entra en contacte amb un col·lectiu, un grup, una entitat o una associació, es produeix una sociabilització amb llengua de signes. I aquí hi ha un altre fenomen sociològic, que és un sistema d'estudi d'una altra categoria, és aquelles famílies que no només opten per l'oralisme, sinó que a més fan al llarg de la vida una barrera perquè el seu fill o filla no es relacioni amb altres persones sordes. Això també és un fet històric. Perdó, és que ara acabo de pensar que la majoria de persones sordes que conec són filles de l'oralisme. Vull dir que sí que són signants i que signen entre elles amb llengua de signes. Clar, jo pensava en el cas de les persones que no estan en contacte amb la llengua de signes, que llavors sí que es comuniquen amb la llengua oral, però que sí que tens raó, que la majoria que conec és circular, perdó, ja està. Només dues coses que crec poden ser interessants a una petita aportació en aquesta situació, en aquest debat que s'ha creat. Responsabilitat de l'administració pública, sobretot en referència a la llengua de signes. Vull aprofitar aquest acte per deixar-ho clar. Em sobta que la Generalitat, el govern de Catalunya, dintre hi hagi convergències d'opinions, hi hagi diferències. Mireu el Departament d'Ensenyament, la situació que té, per un costat, i per l'altra banda, la Conselleria, per exemple, de Cultura. Ells ho tenen molt clar, aquests segons. Per part de la Conselleria de Cultura, dintre la Direcció General de Política Lingüística de la Generalitat, ho veu d'un mode molt clar, que la llengua de signes és una llengua més, és patrimoni social, lingüístic i cultural de Catalunya. És un tema que jo aplaudeixo, és una llengua més, la tracten com una llengua amb el mateix estatus, independentment de qui pugui parlar millor, pitjor, pugui escriure millor, pitjor. És una llengua més, reconeguda per llei. I vull felicitar des d'aquí perquè el dimecres passat, casualment, va començar un projecte que per nosaltres és molt bo. És un projecte de difusió de la LSC, que és perquè qualsevol persona de la societat catalana pugui accedir-hi. Si aconseguim aquest canvi social, les coses són més fàcils per nosaltres. I és per això que hem d'ajudar a millorar l'altra part, l'altre vessant que discrepa amb nosaltres. Encara hi ha molta feina per fer, és un procés molt llarg, però bé, hem començat. I m'agradaria felicitar, per exemple, la Conselleria de Cultura, en aquest cas la Direcció General de Política Lingüística, perquè estem fent coses molt importants i molt interessants. Un diccionari de butxaca, unes làmines amb expressions en llengua de signes que s'estan editant per tota l'administració pública. I quant a la parla, i un punt que ha comentat de les persones sordes oralistes que després opten per la llengua de signes o que es comuniquen en llengua de signes, bé, és cadascú hem de partir que construeix la seva vida com pot o com vol, però vull dir una cosa i que quedi molt clar aquí. Molts dels joves sords que reben una educació oralista
sincerament, no se senten com a persones. És un resum molt breu i ho dic així. Hola, bon dia. Vull comentar una cosa que acaba de dir l'Antonio, que això que no se senten persones. Realment crec que una persona, per coneixements de gent que conec, persones sordes oralistes, que no se senten ni oients ni sords, la identitat la tenen una mica confusa perquè amb els sords no se senten integrats perquè no poden comunicar-se i amb els oients és el sordo. És una mica frustrant. Emocionalment tenen sentiments una mica dolorosos. I és per si podies posar sisplau la gràfica davant del bilingüisme, on es veia que a postobligatòria o a secundària pujava el percentatge d'ús de llengua de signes. Aquí. Volia fer una pregunta, perquè comentaves abans que els pares, el que volien és que els fills tenen un referent, que són els pares, si els pares parlen, vols que el fill faci el mateix que tu. A secundària quants anys tenen els nens? 12. 12 i 16. Passen d'un referent familiar, pare o mare, tu vols ser com el teu pare, vols ser com la teva mare, o com el teu germà gran, jo sóc jo i el meu model a seguir és el meu amic, i és quan comences a tindre la seva pròpia identitat, no? Si soc sord, no soc papa, no soc mama, parlant, perdó, de pares i dos, que penso que potser és el motiu pel qual la gràfica incrementa, perquè es comencen a relacionar, tenen relacions socials, necessiten comunicar-se, i tot el que els ha passat abans de no poder-se comunicar amb la llengua oral perquè no la poden expressar bé o no la poden comprendre bé, aquí se'ls dona l'oportunitat i per això és el bilingüisme. Volia fer aquest incapeu que en relació a la tesi, l'important és un altre cop tornar-hi a que tant els metges com Creda que es reforci a les famílies i se'ls recolzi en oferir la llengua de signes i que no tinguin aquesta por de, ostres, és que no em podré comunicar amb el meu fill perquè jo no soc el seu referent. Sí que ho ets perquè és un nen de 0 a 5 anys, ets tu qui t'hauries d'adaptar i comprendre la llengua de signes, per això se'ls ofereixen també cursos, doncs que en lloc de buscar que el seu fill es pugui comunicar amb ells, que busquin ells com comunicar-se amb el seu fill. Molt bon consell.